Independència! Independència! No volem ser un país ocupat. Volem la independència. Volem països catalans. Independència! Manel, filma bé, eh? Independència! Spielberg. Independència! Independència! Independència ja! Aquí l'hem acabat. No, aquí no. Clara. Te sentia tu, eh? A veure, aquí cantant que estava aquí.
cap aquí? No, una mica allà. El micro? Jiménez? Què molestem, eh? Dale. A tots i a totes, molt bona festa major. Espero que realment tots els actes hagin estat el nostre dia. Que realment la festa sigui una festa completa i a més participativa. Avui ens honora, diguéssim, la presidència de l'Associació de Municipis per la Independència, amb el seu màxim representant, el senyor Comalat, que es dirigirà a un consell de paraules. Il·lustríssims senyors, senyores i senyors, d'entrada, moltíssimes gràcies a l'alcalde del nostre municipi, de rebuda i per totes les possibilitats que ens ha donat per poder celebrar aquest any. Al mateix temps, també a l'alcalde de Caldes d'Estrac per tot el que ens ha facilitat. Aquesta és una de les marxes, de les tantes marxes que s'han fet arreu de Catalunya i que s'estan fent fins a l'11 de setembre, que serà la marxa culminant per anar a reivindicar tots els nostres drets. Ja crec que és hora que ens fem sentir. Cal cridar i reivindicar el que és nostre. El nostre país ho necessita i a més ens ho mereixem. No sé si realment ens volen o si ens volen ens deuen voler pel que paguem. Per tant, us convido que el dia 11 de setembre us assumeu a la marxa que se celebrarà a Barcelona amb motiu de l'11 de setembre. Evidentment, el nostre municipi també se celebrarà i em sembla que estem apuntats totes les entitats per donar el màxim recolzament. Pel que estigui interessat, aquí despatxem tiquets per l'autocar. O sigui, de Sant Vicenç sortiran 2 autocars amb el mòdic preu de 6 euros, anar i tornar. Ara, seguidament, si us sembla bé, llegirem el manifest que pensem nosaltres entregar al Parlament de Catalunya. Aquest manifest llegirà la Mercè Leire de Caldes d'Estrac i per aquí la Victòria Anguita de Sant Vicenç. Tenen ells la paraula. Les persones signants, plenament conscients de pertànyer a la nació catalana i plenament compromeses amb el present i el futur polític, econòmic, social, lingüístic i cultural d'aquesta nació, constatem 1. Que després de més de 30 anys el model autonòmic espanyol ha demostrat ser incapaç d'articular un model polític respectuós amb les nacions que actualment integren l'estat espanyol, entre les quals la catalana. En els darrers anys s'ha evidenciat el divorci entre els diferents models de sobirania proposats des de Catalunya i el model que es proposa des d'Espanya. 2. Que la pertinença a l'Estat no només perjudica notòriament les nostres possibilitats de mantenir i incrementar el nivell de vida i benestar social, sinó que, fins i tot, Finalment, expressem el nostre suport a la marxa cap a la independència i comprometem la nostra implicació activa per tal que esdevingui el clam del poble català per la seva llibertat. Farem entrega amb les nostres ratlles del manifest i al mateix temps els pregarem que ho facin arribar al molt honorable president de la Generalitat, Artur Mas. La missiva diu el següent. Molt honorable president, arran al pas de la marxa cap a la independència, un important nombre de ciutadans i d'entitats dels nostres municipis m'han fet arribar el manifest que us adjunto i que subscric íntegrament. També m'han demanat expressament que jo, com a màxima autoritat municipal, m'adreci a vos per demanar-vos que, com a president del nostre país,
feu tot el que estigui al vostre abast per iniciar el procés de secessió de l'estat espanyol. I de forma molt especial ens doneu tot el vostre suport perquè el consistori que presideixo pugui celebrar el més aviat possible i al mateix dia que la resta de municipis de Catalunya una consulta popular que ens permeti conèixer el suport dels nostres ciutadans a la Constitució de l'estat català sobirà dins la Unió Europea. En la seguretat que valoreu positivament aquesta iniciativa i que fareu allò que us demanem i que estigueu a les vostres mans, rebeu la més cordial salutació dels meus conciutadans i la meva en particular. Moltes gràcies, bona festa major, visca Sant Vicenç i visca Catalunya! Visca! Independencia! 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 Seguidament, per concloure l'acte aquest del manifest, cantarem els segadors. La volem lliure!